Un gol de falta de Batanero en el darrer minut del partit ha permès al Terrassa guanyar aquest diumenge 1-0 Sant Feliuenc i de pas salvar el cap del seu tècnic, Miqui Carrillo, que ja tenia peu i mig fora del club agarenc. Celebracions desmesurades al terreny de joc i a la banqueta després d'una setmana de tensió i nervis. No és estranyat, doncs, que el propi Carrillo no recordés el que havia passat. No sé lo que he fet, ¿no? Bueno, mira el cap, no, pues no sé, no me he dado cuenta. Yo estaba, hay momentos que no sé on estoy, si estoy a la línea blanca, no. Bueno, estás nervioso, estás, veus que pots guanyar, quan arriba la falta digo, hostia, es la nostra, ¿no? Y bueno, he tingut la sort de que ara és dintre, no? Mig miler d'aficionats han anat a l'Olímpic, alguns d'ells amb pancartes al·lusives a aquells entrenadors que estaven esperant la destitució de Carrillo. El tècnic del Terrassa estava en el punt de mira, tot i que el seu equip no hauria d'haver patit tant. Héctor, en un xut que ha sortit per sobre del travesser, i Gallar, fent la paret a Montoro, han pogut avançar el Terrassa en el primer temps. A la represa ha continuat el domini local. En els primers minuts, Batanero ha enviat al pal un fort xut des de fora l'àrea. Posteriorment, seria Jaime qui ha estat a punt de superar Santi, però el seu llançament ha sortit fora. Sergi Pérez també ho ha provat de cap, però el gol no arribava. Amb el Terrassa abocat a l'atac, el Sant Feliuenc ho ha aprofitat per sortir al contracop. Ortega, però, ha estat providencial davant un xut d'Eric primer i, sobretot, en un 1-1 davant Josele. A 3 minuts per al final, Pere Sagarra ha estat expulsat per doble targeta groga. Semblava que el 0-0 era inevitable, però una falta a Isaac Maldonado l'ha aprofitat Batanero amb un gol que serà molt recordat. Estic contentíssim de l'actitud d'aquí, la segona part, que ha sortit en tot, ja sé, el descans que sortissin a morir, no? Que no havia més intents i que serien futbolistes de veritat que ho demostressin, han sortit amb moltes ganes, hem dominat i hem guanyat, és important. Allà sí, el 90, en contra d'un gran rival i com era la situació, doncs em dona molta... És que molta alegria, no? Per tots, no? I, bueno, que continua el somni d'estar aquí. El president del Terrassa, Jesús Fernández, ha baixat a la gespa a felicitar els jugadors i tècnic. Com ha estat la trobada? No, sí, bueno, ha sortit, sí, m'ha felicitat pel partit i poc més. No, en principi no crec que em faci fora, no? He guanyat, no? No sé. Diumenge toca visitar l'últim, la Gramenet, una bona oportunitat per continuar retallant distàncies amb el play-off que ara està a 4 punts.